Amb la Patricia Bargallo, el Paula Jornet, que acabem de veure, la punta de l'iceberg. Quina és de totes les preguntes que feu, que interpel·leu, quina és la que... Amb quina et quedes tu, Patricia? Potser amb una que és la de... Has fingit mai un orgasme? I tu, Paula? Jo hi ha moltes, ara m'estan venint al cap, però creus que amb la teva primera relació sexual has deixat de ser verge? Per què feu tota aquesta mena de preguntes i interpretacions? És a dir, jo penso que perquè hi ha molt desconeixement, perquè voleu que encara hi hagi més coneixement, o perquè potser estem en crisi? En crisi sexual? Sí. No, jo no crec que estiguem en crisi sexual, crec que estem en creixement sexual, o com a mínim així m'agrada veure a mi. I les preguntes hi són perquè creiem que tenen una força brutal, perquè en el fons no estem donant les respostes, perquè les respostes són tan variades com persones hi ha sobre el món, i aleshores creiem que les preguntes tenen aquest poder de que te les pots endur, te les fas tu i a partir d'aquí generes el teu propi viatge, no? Que en el fons es tracta d'això i a partir d'aquí, si tens ganes de saber més, tens un munt de llibres, hi ha un munt de literatura, i sobretot perquè t'acompanyin després a fer la cervesa o a fer el cafè o tal, i a obrir un debat i a sortir del tabú i a sortir de les ombres i a llançar-te a la llum i al coneixement i a l'autoconeixement i al plaer i al disfrute. Sí, jo us deia això perquè hi ha la sensació que després de la pandèmia, o amb la pandèmia, la gent deixava de tocar-se, o es tocava molt menys. Per això venia la crisi, Sí. No, jo crec que en pandèmia o sense la sexualitat ha estat i és tan tabú i en el fons és un plaer més, igual que tens gana i menges, doncs és un més, no? I sembla que sigui una cosa especial i apartada i que només uns quants tenen i que no es pot dir, no? I crec que és necessari, les preguntes són necessàries, l'espectacle és necessari per fer un tema més, que sigui un tema més de parlar. Sí, un descobriment, un redescobriment, o conèixer el desconeixement o reafirmar-se. Això seria... El poker face. Anava fent. O el cara plana de no mostraré cap emoció ara mateix. Absolutament, també passa això. És que això és molt divertit. És que si no voleu mostrar cap emoció, us heu de quedar freds malament. No, a més aquí el Maldà, que és tot molt pròxim. És molt pròxim. Però potser esperaríeu que en algun moment, ja ho sé que no, però que en algun moment algú digués alguna cosa, perquè esclar, evidentment l'espectacle està fet a partir de testimonis que vosaltres aneu explicant, però clar, les preguntes que llanceu, que deixeu en l'aire durant uns segons, en alguns moments sí que m'han vingut ganes de dir, jo m'aixeco i els hi pregunto i els hi responc com va ser el meu primer orgasme. Mira, et diré que això els diumenges fem la funció a les 12. I després hi ha activitats, cada diumenge és diferent, no? Hi ha un dia que ve una sexòloga que no me'n recordo la del nom. Agustina Orsi. Bé, com mínim perquè ho anirem posant a les xarxes. Un altre dia que presentem un fanzine, un altre dia que fem, la Patricia i jo fem de DJs. Llavors... La Paula, bàsicament. Llavors, jo crec que qui senti que té ganes de parlar d'això, els diumenges són els dies per venir i parlar després. És el que deia abans de fer una postfunció que hi ha l'hora del vermut i que ens doni peu a... Sí. I qui us vingui a veure i després tingui una cita, potser és una bona guia o una bona... o que pensi, ostres, això que no m'havien dit, potser, no sé, Jo crec que és una bona guia per parlar, perquè al final jo crec que les coses, vull dir, per la comunicació, i perquè si tu tens una cita i acaba amb un moment íntim, doncs que puguis preguntar això, així, t'agrada o allò, no sé, saps? Vull dir que crec que al final la màgia també està aquí.
Home, tampoc vull que m'estiguin preguntant això així, va bé, tampoc vull que m'ho estiguin preguntant, però vull dir que... Has començat tu. No, però vull dir que està guai com, no sé, posar-ho sobre la taula, parlar, jo crec que al final és molt sanador, no? I veure que l'altra persona va amb tu i, no sé... Crec que és una bona, no sé, potser primera també, una primera o segona cita és una bona cita a l'amic. Jo crec que sí. Perquè ja trenques totes les barreres, ja després vas a fer la birra o la Coca-Cola o el que vulguis i ja Sí. comentant ja està, ja ho parles tot. És una bona teràpia. Doncs us convidem a veure la punta d'Elisabet, aquestes magnífiques actrius que són les virgueres, les de la virgueria. Fins quan esteu? Fins al 7 de maig. Quants dies? De dimarts a dissabte a les 8 i a les 12 els diumenges, en vermut. Va, deixem-ho